Tot preparat a Mollet per acollir la desena trobada de colles castelleres de la comarca. Amb aquest cartell que uneix la força de les 5 colles que participaran, es vol demostrar que el món casteller vallesà passa per un bon moment, un moment compartit per la colla dels Escaldats de Caldes, que preparen la seva actuació al concurs, que donarà el tret de sortida també a una nova temporada. De moment les coses estan anant molt bé, ens trobem en millor punt que l'any passat. Hem descarregat ja 4 castells de 7 a plaça, hem pogut fer tota la gamma de 6 que solem fer i estem preparant altres castells de tant de 6 com de 7,5, que ens agradaria portar, potser no, segurament no, a la trobada, però en alguna actuació abans de les vacances d'estiu. La demostració a Mollet començarà a les 11 del matí de diumenge amb una cercavila de totes les colles participants, des de l'Ajuntament i fins a la plaça de Prat de la Riba, on començaran les actuacions de les colles cap a les 12 del migdia. Hi participaran els castellers del Baix Montseny, els Escaldats de Caldes, els Manyacs de Parets, els Xics de Granollers i els de Mollet, anfitrions de la trobada. Els Escaldats tenen ja molt clar què volen fer aquest any a plaça. De cara a diumenge, la intenció és anar a fer 2 castells de 7 bàsics, el 3 de 7 i el 4 de 7. Sí que hem tingut alguna baixa de tronc de gent que és molt titular, llavors portarem un tronc nou, cosa que també ens suposa ser repte. I després, el tercer castell, l'estem acabant de valorar, segurament faríem algun castell de 6,5 que no solem fer habitualment. El concurs és una bona excusa per trobar-se totes les colles i fer pinya. També és un bon moment per sumar nous adeptes. De fet, des dels Escaldats animen a tothom a sumar-s'hi i fer més gran la colla. Els de Caldes assajant els dimarts de 8:15 a les 10 de la nit i els divendres de 8 a 11. La trobada comarcal castellera es podrà seguir en directe per Vallès Oriental Televisió.